La introducció de peixos perjudica tot un conjunt d'organismes que són propis dels estanys. Amb la introducció de truites són els amfibis i alguns macroinvertebrats els que es veuen més afectats. Però la introducció del veró acaba provocant una degradació encara més severa de tot l'ecosistema. Estem fent un seguiment per avaluar i divulgar tot el procés de recuperació de fauna i flora dels estanys un cop s'han extret els peixos. Aquest seguiment el fem a partir de mostrejos tant a la zona pelàgica de l'estany com al llarg del seu litoral. A la zona pelàgica, que és la part més profunda de l'estany, mirem la transparència de l'aigua, mesurem la temperatura i altres paràmetres fisioquímics i recollim mostres d'aigua per poder conèixer la biomassa i composició de productors primaris, que són les algues, i de crustacis. També agafem mostres per mesurar el recobriment algal de les pedres, una mesura que ens permet quantificar l'impacte indirecte dels peixos sobre les comunitats algals a partir de l'eliminació dels herbívors. En aquest nou projecte, per detectar els mamífers semiaquàtics que poden freqüentar els estanys, estem utilitzant dues tècniques de mostreig: la recerca de rastres i l'anàlisi de l'ADN ambiental que permet detectar traces de material genètic de les espècies que freqüenten els estanys. with the contribution of the LIFE program of the European Union.